L'Ajuntament de Banyoles segueix treballant per intentar trobar la fórmula que permeti que la barca turística Tirona torni a navegar per l'Estany, tan bon punt sigui possible. Fa 8 mesos que l'empresa concessionària del servei als darrers anys, Naviliera de les Goges, va presentar la seva renúncia, adduint que no li era rendible. A partir d'aquest moment, el consistori va començar a treballar en l'elaboració d'un nou concurs, demanant fins i tot l'opinió a gent del sector per incorporar-hi aquelles millores que poguessin fer el servei més atractiu per als futurs concessionaris. A la primavera es va obrir la licitació i, malgrat que hi va haver fins a 3 empreses interessades, finalment el concurs va quedar desert. L'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, admet que possiblement no era l'època més adequada perquè moltes de les empreses del sector focalitzen la seva feina als municipis costaners i, malgrat admetre que li sap greu que aquest estiu no hi hagi hagut la Tirona en funcionament, assegura que això no ha fet disminuir el nombre de visitants a la ciutat. Bueno, mira, escolteu, us tinc que dir una cosa. Han entrat més gent a demanar informació turística aquest any que no pas l'any passat. Vam tirar barca l'any passat i no vam tirar barca aquest any. Per tant, jo crec que aquest tema no és el fonamental. És important, a mi em sap greu que no hi sigui, sí, tinc dues coses pel seu nom, però no ha set motiu de que no vingui gent a Banyoles. Al contrari, ja veureu com fem el balanç. El mes de juny ja havien entrat més gent, em sembla que eren 200 i escaig de persones més sense haver-hi la barca que funcionés, que haver-hi la barca que funcionés. Ara no us ho dic exacte, agafeu-m'ho així amb entre cometes. Malgrat tot, és evident que la voluntat del consistori és la de fer un nou concurs i de que el servei es torni a prestar quan abans millor. Per això Noguer avançava que estan oberts a fer una mena de prova que consistiria en un contracte de mig any de durada per fer més endavant un concurs públic definitiu de 4 anys. A veure, nosaltres inclús estem disposats a fer una prova 4 o 6 mesos i després fer un concurs nou si això algú ha aprovat, no? Algú està disposat a fer-ho per aprovar-ho, perquè hi ha gent que pot dir, escolta, jo faig un concurs 4 anys i jo això no sé com em va. Doncs escolta, fem un contracte 6 mesos que es permet i llavors ho proveu i si funciona bé llavors fem un concurs públic i es presenti qui vulgui, no? Estem en aquesta tessitura. De totes maneres, no seria una fórmula immediata, de manera que no salvaria l'actual temporada d'estiu. En tot cas, seria una prova que es podria posar en marxa a partir del setembre.